Bé, anem directament a la pàgina web de Snap, snap.berkeley.edu, i veurem que aquí a la pàgina inicial ens apareix el Snap Cloud, que és allà on la gent comparteix els seus projectes i així els podem veure com estan fets i es pot aprendre molt. Llavors ens haurem de fer un compte d'usuari si ja no el tenim i un cop estem en aquesta pàgina, per entrar pròpiament a l'entorn de programació, li donarem el Run Snap. Molt probablement us sortirà en anglès, això no és problema, li donem aquí a la rodeta, llenguatge, posem el català i ja ho tenim. Ara que ja ho tenim tot preparat, anem a veure de què va aquesta activitat. Aquesta activitat el que volem és estudiar els polígons regulars. Tant que vivim a primer d'ESO, però es pot adaptar a d'altres nivells. Volem, bàsicament, és suplir allò que es fa a teoria, la teoria que es fa amb els polígons regulars, el que volem és fer-la, canviar-la per aquesta activitat. És, veureu que és tan completa que ho tindrem tot, tot encabit aquí. Bé, llavors es basa en dibuixar en pantalla aquests polígons regulars, però per dibuixar-los els haurem de tenir molt ben estudiats. Comencem per aquest objecte. Aquest objecte és una fletxa per defecte. Ja ens va bé que sigui una fletxa perquè veurem cap a on camina, si girem... No? És un objecte que funciona molt bé quan volem anar per feina, però en aquest cas doncs, anem a donar-li un toc atractiu i anem a canviar-li el vestit. Els vestits, que serà l'aspecte que tingui aquest objecte, els tenim en aquesta pestanya i aquí apareixeran els vestits. A diferència de Scratch, per importar un vestit no l'hem de fer des d'aquí, des d'aquesta pestanya vestits. Aquí només ens deixarà modificar el que ja tenim. Si volem afegir un vestit nou, ens anem aquí, al fitxer, vestits, ens apareix no, tota la llibreria de vestits, d'acord? Podem triar molts. En aquest cas agafarem el personatge típic de Snap, que és l'Alonso, i aquí doncs, heu de cancel·lar per tancar aquesta finestra. Perquè si aneu a fer importar, anirà important contínuament fins que ja heu importat tots els vestits que voleu. En zero, ja el tinc aquí. D'entrada veiem que és una mica gros i no ens anirà massa bé pel que volem, perquè volem que es passegi per aquí dibuixant coses i si és tan gros no podrem veure ben bé el que fa. Llavors el volem és redimensionar. Anem a l'aparença. Aquí diu fixa la mida al 100%. Si jo els blocs que tinc aquí a l'esquerra i canvio i li poso un 10% i faig un doble clic, s'executa. I me fa el 10% o si poso un 200%, doble clic i s'executa. Bé, en aquest cas no ens agrada massa executar les coses des d'aquí, perquè volem tenir com un registre de tot el que li anem fent al programa. De manera que si un ve al darrere pot veure que el primer que hem fet, per exemple, aquesta mida la posem aquí i el primer que hem fet ha sigut fixar la mida al 40%. A més, voldrem que quan premi la bandera verda, posem un control, doncs el primer que fa serà fer-me petit aquest personatge. De manera que si jo he estat remenant, per exemple, això ho he fet gran i tal, doncs el primer que vull quan premi la bandera verda és que tot torni a la normalitat. És com una mena d'inicialitzar variables que fem quan els que ja heu programat a vegades, doncs inicialitzem i fixem la mida aquí. Llavors, el que volem perquè dibuixi aquest personatge, tenim aquí tota la llibreria llapis. Bàsicament tenim tres instruccions bàsiques. És aquest, el neteja, el baixa el llapis i el puja el llapis. En què consisteix això? Doncs imagineu que aquest l'Alonso té un rotulador supergros i el porta carregat i en el moment en què jo li dic baixa el llapis, pam, baixa el llapis i l'arrossega a terra. Quan l'Alonso es va moguent, doncs va deixant el rastre que deixa aquest llapis perquè està tocant a terra i va dibuixar. El símil es fa molt a la primària. A primària, quan es fan coses de programació i vols veure per quin camí has passat, el que fan és agafant a la pista de bàsquet, agafen una fregona molla i el nen o nena agafa la fregona, la toca a terra i en el moment en què es toca a terra es va movent i gira a la dreta, es va movent, gira a l'esquerra i va deixant el camí, va deixar el rastre del camí. Doncs aquí farem el mateix. En el moment en què jo baixo el llapis i m'amoc, començo a marxar. Anem a provar. Vaig a baixar el llapis, faig un doble clic directament. Ara està dibuixant, no, aparentment no hi ha cap lloc on m'indiqui si estic dibuixant o no, però he fet doble clic i està dibuixant. I ara quan me'n vaig al moviment,
I jo me moc 10 passos, per exemple, veieu? 10 passos, giro, me puc tornar a moure, cada cop que clico es va movent 10 passos que venen a ser 10 píxels. Per tant, bueno, ara està pintant i està dibuixant. A mesura que es moc, es va dibuixant. Què pot passar això que op, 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 se m'ha anat? Llavors, clar, com recupero jo aquest personatge? Doncs vinc aquí, on hi ha un VESA 00, per exemple, que serà l'origen de coordenades, el 00 està col·locat aquí, i llavors quan jo faci o li dic directament que vagi al 00 i me'n va aquí, o bé, per tenir controlat on està l'objecte, doncs ja el posaré també inicialitzat. I el mateix faré amb el gir. No? Si jo, per exemple, estic aquí i s'està moguent, però jo sempre vull que comenci apuntant cap a la dreta, doncs també. I direm un apunta en direcció 90. Què vol dir 90? 90 graus no és cap amunt? Bueno, doncs depèn del programa. Snap, per exemple, si jo clico aquí, fixeu-vos, tinc un rellotget superxulo que m'indica en quin angle, el cap on està mirant. De manera que el 0, fixeu-vos, el 0 és apuntant cap amunt. Per tant, 90 graus en sentit d'horari és cap a la dreta, que és el que jo vull. Per tant, apunta a la dreta. De manera que si aquest nino està per aquí o està perdut fora de la pantalla, quan jo li premi, me'n va aquí i mirant cap a la dreta, que és el que volem. I ja canviarem això. Finalment, veieu que aquí m'ha embrutit una mica la pantalla, doncs si jo he fet una neteja, bam, m'ha netejat la pantalla. Per tant, també posarem el neteja i també posarem baixa el llap. Amb aquestes condicions, directament a l'alumne li direm, explicant això, no? Que quan es mou, vull que dibuixis un quadrat. No donarem més pistes. No donarem més pistes. En principi, els nanos començaran dibuixant, hi ha algun que intentarà fer-ho amb coordenades. Amb coordenades és complicat, eh? Sempre hem de veure que l'estil tortuga, no? Vull dir que li estàs donant instruccions al nino i que li estàs dient mou-te cap endavant. O sigui, tu amb un nino que per exemple aquest, no? Amb aquest objecte que està en una pantalla blanca, aparentment ell no sap on està el 0,0 o on està les coordenades menys 100,100. Però sí que li pots dir fes 100 passos cap endavant i gira, eh? Això sí que ho pots saber. Llavors, després de que els nanos vagin practicant una mica, doncs veuran que si jo, per exemple, faig mou-te 100 passos. 100 passos és una mesura que després en parlarem, eh? Però 100 passos està bé. I llavors gira 90 graus. Moltes vegades, si veieu que els alumnes tenen dificultats per deduir això, doncs també pots fer un roleplay. Eh? Te poses a mig de la classe i dius, a veure, jo sóc l'Alonso, intento recórrer alguna cosa en forma de quadrat. I llavors tu te vas movent i vas fent un, dos, tres, quatre passos i va, pam, i te gires. Llavors fas un, dos, tres, quatre passos i te tornes a girar i gires 90 graus. No ho dius, però que ho vegin clar que estàs girant 90 graus. Llavors, moltes vegades, o gairebé sempre, que acaben deduint això, no? Que si m'amoc 100 passos i giro 90 graus i això ho faig quatre vegades, pots anar arrossegant quatre vegades o truco, fixeu-vos, botó dret, duplica. Molt bé, botó dret, duplica. Cartoquet i botó dret i duplica. Tot i que aquest entorn de programació és online i és en web, el botó dret està interceptat i el botó dret fa coses, moltes coses. Veureu que és superútil el botó dret d'aquest programa. Llavors, si jo faig això, bueno, possiblement me dibuixarà un quadrat. Vaig a veure-ho, preto la bandera verda i dibuixo un quadrat. Què ha passat? Ha anat molt ràpid, no? A veure, deixa'm... Vaig aquí el llapis, vaig a netejar aquí així a mà. A veure, torno a apretar. Ostres, va molt ràpid. Llavors no sé què està fent exactament. Fa un quadrat, evidentment, però... Llavors aquí teniu aquests passos d'aquí i el que farem serà monitoritzar pas a pas. D'acord? Puc fer-ho que vagi, no? Que això és zero, o sigui, això és velocitat zero, de manera que jo hagi d'anar fent clics a cada pas, i això és com un automàtic que va fent. Feu-ho pas a pas. Apreto la bandera, això veieu que queda com en verd, vol dir, estic executant això, però estic esperant a que em diguis alguna cosa. Llavors el que faig és, faig el primer pas. Apunto, es veu en verd, apunto a la direcció 90, com que ja estic, no passa res. Ara farà el neteja, molt bé.
Ara baixo el llapis, vale? Ara me moc 100 passos, giro, 100 passos, giro, 100 passos, giro, 100 passos i torno a girar per quedar-me com estava. D'acord? Per tant, efectivament, està dibuixant un quadrat i l'està dibuixant mirant ben bé quins passos fa. Eh? Tornem a practicar això. Si ara jo, per exemple, li dono una mica més de velocitat, d'acord? Veureu aquí que va passant, clac, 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 i ho fa seqüencial. Si vull desactivar aquesta part, doncs l'he desactivat. I llavors, quan fa un quadrat. I ho fa tan ràpid que ni tan sols veig que l'està fent, eh? Però efectivament està fent un quadrat. Si jo el mogués en un altre lloc, doncs, no, imagineu, moc, netejo, i què fa? Clar, com que el primer que fa és venir aquí i fer-me el quadrat, doncs m'ho fa. Molt bé. Llavors, el que dèiem és, bueno, com sé jo, aquest codi no és massa apurat, perquè sí, vale, ara vull dibuixar un polígon de 30 costats. Ostres, he de copiar això 30 vegades? Bueno, hi ha alguna manera, si jo, per exemple, copio, duplico tot això, clar, me duplica aquest. Vale, ara tinc un de 8 costats. I duplico. Molt bé. 16 costats. I vaig fent, però clar, això no és un programa que no... És molt, molt difícil de llegir. No? Llavors anem a depurar el codi. Depurar el codi vol dir no que vagi més ràpid, que moltes vegades sí, eh? En programació normal i corrent, quan jo estic depurant el codi, és fer que vagi més ràpid i que sigui més eficient. Aquí, sobretot, el que diem depurar codi, també ho farem perquè vagi una mica més ràpid, perquè no interessa la velocitat. I Snap és especialment lent en executar justament perquè veiem què està fent. Hi ha una instrucció que si volem fer coses de cop també ho podem fer. Sobretot el que volem depurar codi és perquè sigui més intel·ligible, perquè s'entengui millor, que només de llegir s'entengui bé. Llavors, el que farem serà, doncs, aquí anem a control, veiem que hi ha un repeteix, repeteix 4 vegades, i vull repetir 4 vegades, mou-te 100 passos i gira 90. Llavors, quan jo ho faci, fa exactament el mateix. Fins i tot, sembla que ho faci més lent, però per cada cop que executa això, doncs, bueno, fa com una petita pausa. Si fes 50 de 100, aquí ara podem provar coses, eh? O sigui, que la gràcia de programar, jo puc anar provant coses. I si faig això, em farà un quadrat de 200 passos, que no hi cabrà, bueno, però em fa un de 200 passos. Tornem a deixar-lo al 100. Aquí el mateix. Què passa si jo vaig canviant? Vale? Doncs si vaig canviant els angles i poso un angle de 100, per exemple, doncs farà altres coses. Clar, com que el tenca més, doncs va, surt diferent. A partir d'aquí, quan ja tenim clar com dibuixar un quadrat, doncs anem a dibuixar altres polígons. Llavors, li proposem a l'alumne que dibuixi un triangle. No hem començat pel triangle especialment per això. Però quan li diem que dibuixi un triangle, el més probable és que faci això. 3 passos i giro, doncs si el quadrat són 90, un triangle equilàter, doncs serà 60. La gràcia d'ensenyar a programar als alumnes és que quan s'equivoquen, no ets tu que li dius que s'han equivocat. I són ells que dius, ai, està bé això? Dic, no sé, executa. I si executen, executa, ups, això no és un triangle. I jo no soc, ja no soc jo que li dic que està malament. És ell mateix que diu, no, això no és un triangle, alguna cosa he fet malament. D'acord? Llavors, quan se n'adonen, dius, ah, és que clar, aquests 60 graus no deuen ser 60. Ja us dic ara, n'hi ha molts que comencen a provar. Assaig i error, o assaig i encert, eh? Comencen a provar i al final ja l'he trobat. La gràcia del profe sempre intenta que acabin deduint, no que vagis provant, però clar, també et permet provar. De fet, podries posar aquí que vagis repetint contínuament perquè es pot canviar els paràmetres mentre s'està executant. Vale? Llavors, quan ho veuen així, és que no ho veig clar el que està fent. Bueno,
Doncs mira, anem a veure si dedueixen què s'està fent. Vaig a fer el mateix problema, el mateix control, i li vaig afegir dins del llapis, tenim una instrucció que es diu estampa, i el que fa és el personatge me l'imprimeix, no? És com si no és que el personatge hi quedi allà, que això són clones i és una altra cosa, sinó que simplement, com que estic dibuixant, doncs en comptes d'agafar el retolador i anar dibuixant, simplement agafo un tampó amb la meva cara i faig pam, i el deixo a la pantalla. Què fa això? Doncs fa que quan jo faci, no? Quan faci aquest moviment, vegi que realment els 60 graus no són interns. Els 60 graus és el que ha baixat d'aquí fins aquí. O sigui, són això d'aquí, són aquests 60 graus. En els apunts hi ha una captura que es veu molt bé, quins són aquests 60 graus. Per tant, no són els angles interns. 60 graus són externs, és l'angle extern. Llavors, a veure, si l'intern és aquest i l'extern és aquest, i això és un angle pla, doncs és el suplementari. Doncs aquí no he de posar 60, ves que no sigui 120. Provem el 120, bé, ja tinc el triangle. Per tant, ja he dibuixat el triangle i bueno, ja veig que el que ha fet ha sigut anar recte, ha girat sobre si mateix 120 graus, clac, 120 graus i torno com està. Bé, ara volem generalitzar. Volem veure que dibuixar altres polígons. I aquí, en aquest moment, li diu, bueno, doncs ara vull un de 5. I moltes vegades van aquí al 5, repeteix 5 vegades, 100 passos. Bueno, podem pensar, i aquest angle quan serà? No ho tenim massa clar. També ja us dic ara que ho comencen a provar, perquè si aquest és 120, el quadrat és 90, va, vaig a provar 80 i van fent. Bueno, però fer així, això val? No, és que ha de ser regular, vull dir, a més volem que acabi igual. Llavors van provant, van provar amb 85, perquè llavors no detecten si és que estic obrint massa o estic obrint massa poc, potser sí que he obert massa, llavors me'n vaig al 75 i van provant. Després sempre els dic, a veure, però és molt més fàcil pensar què s'està fent abans que anar provant, perquè si no, si ara quan et demani fer l'hexàgon, doncs tornaràs a fer assaig i error i anar provant. Bé, llavors, com que això els hi demanaré moltes vegades, no? O sigui, volem que el programa final, volem que dibuixi qualsevol. És més, li preguntarà a l'usuari quants costats vols i llavors jo el dibuixaré. Per això és necessari introduir una variable. I ja us dic que això, a primer d'ESO, és el primer cop que veuen què vol dir una variable, els hi xoca una mica, però després acaben el concepte. És més, introduir el primer d'ESO m'ajuda a que sàpiguen què vol dir una variable. Una variable és una capsa buida on jo li afegeixo un valor i aquella capsa valdrà el que jo decideixi en aquell moment. I això ho acaben entenent. Perquè moltes vegades, molts anys, m'havia passat que dius, bueno, quins seran els angles interns d'un pentàgon? O si té 5 costats, tant. I si té 6, tant. I si té 7, tant. I si té N? I llavors aquí, però N quant val? No, N, qualsevol N. No, però N que valia 7. No, no, qualsevol N. I aquest qualsevol N, ja us dic ara, que costa una mica. Però introduint-ho així, com una variable de programació, veuen més clar que és un lloc, és un espai on jo li assigno una cosa. Per tant, creem una variable que li diem costats. Aquí sempre la pots monitoritzar quin valor té i això clicant, aquest tic el poso i el trec. És més, quan el tinc aquí, puc posar-ho així, d'aquesta manera, botó dret més gran o un lliscador. El tipus GeoGebra, que jo podria anar canviant el valor amb un lliscador. De moment ho deixem així en normal. Llavors, continuo dibuixant el pentàgon. El que faré serà assignar a costats el valor 5. Molt bé, ara el nombre de costats és val 5. Li estic assignant aquella capsa, que és el costat, li estic assignant el valor de 5. Llavors, repeteix quantes vegades? 5. Sí, perquè estic dibuixant un pentàgon, però si en el moment en què el costat valgui 8, jo no hauré d'anar canviant també aquí. Per tant, arrosseguem costats i li diem repeteix costats vegades el que sigui, no? Si estic dibuixant un octàgon, doncs
Això valdrà 8 i repetirà, farà 8 costats. Bé, el molt de 100 passos ho mantenim i ara aquí està la cosa que ens estàvem barallant fins ara. Llavors el que veig és que, bueno, pensem una mica, quants graus se li han de posar aquí? Llavors, fem la reflexió. Diem, bueno, aquest l'Alonso, quan està caminant, va fent girs i va girant mica en mica, aquí ja es veu una mica, va girant, giro, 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 i al final ha de quedar igual que estava. Ha de quedar igual que estava. Per tant, acaba donant una volta sobre si mateix. Per tant, acaba fent 360 graus. Però aquests 360 graus no els fa de cop. Els fa, doncs si és un triangle, els fan 3 vegades, si és un quadrat, els fan 4 vegades, si és un pentàgon, el fan 5 vegades. De manera que cada pas, a cada gir, el que fa és 360 dividit el número de costat que tindrà. Ah, perfecte. Doncs aquí ells primer agafen la calculadora i diuen, va, doncs així ho poso. No, no, a veure, a veure. Que tens un ordinador al davant. No, que calculi l'ordinador, que ho farà millor. Ah, però llavors com li dic? Ah, això sí. Anem als operadors. Jo tinc aquí un que fa la divisió. I què he de fer? 360. I és que diuen, ah, dividit entre 5, ja ho tinc, bueno, el que surti. No, no, però no divideixes entre 5, perquè quan et demani un hexàgon, ah, vale, vale, doncs així és el que he fet, és 160 dividit pels costats. Perfecte, i això és el que jo hauré de girar. Anem a provar. Yeah, ja tinc el pentàgon. Però és perfecte, no? I això, i si faig un hexàgon, o sigui, si aquí li poso un 6, directament me farà un hexàgon, uah, fantàstic. I com l'està fent? Bueno, potser aquest, fixeu-vos que si ara vaig a fer l'hectàgon de 7, ja l'angle dividit per 7 dona uns periòdics molt de període, i, però és igual, l'ordinador és igual. A més, els decimals no els detectarem, eh? Vull dir que, fixeu-vos, oh, un hectàgon me'l fa bé, però se me surt de la pantalla. Puc arreglar-lo? Sí, podria fer que aquest senyor comencés a dibuixar aquí. Llavors, si començo a dibuixar aquí, doncs ja m'hi cabrà. Quines coordenades són aquestes? Perquè clar, aquí jo començo sempre amb el 0, 0. Anem a apartar una mica perquè anem a modificar. Eh? Aquest d'aquí hauria de canviar. Llavors, maneres. Podríem saber com són les coordenades. Podríem posar un fondo, que hi ha un fondo de l'Snap per defecte que et surten les coordenades. O si anem als sensors. Els sensors, en general, és una paraula una mica estranya, però sensors vol dir qualsevol cosa que detecta. No? I si jo vull detectar en quina posició està l'Alonso, doncs és un sensor de posició, és com un GPS, no? Per l'Alonso, o si està sobre d'un color, o si està tocant un altre, o si el micròfon, sensors externs, si el micròfon passa d'un llindar, o si a la webcam veig moviment. Vale? Llavors, fixeu-vos que aquí hi ha, per exemple, ratolí X i ratolí Y. Mira, mireu el que passa, veieu? Va canviant on jo tinc el ratolí. De manera que si jo vull que l'Alonso estigui aquí, doncs mira, menys 140, 100, més o menys. Eh? Menys 140, 100. Jo veniria aquí, dic menys 140 a X i 100 a la Y. Eh? Fixeu-vos que això, la X cap aquí enrere, fixeu-vos, ara sí que tenim l'oportunitat de veure que la X va des del menys 240 fins al 240. I la Y va del 180 al menys 180. Aquestes són les coordenades nostres. No? Per tant, trec això, ja ho tinc clar, i ara quan jo faci, ja m'ha començat aquí. Vale? Ara amb això ja ho podríem fer, ja tinc un mini programa que només canviant aquest costat d'aquí, a veure si, clar, el primer que faran els nanos serà aquí, posar un 60 i a veure què fa. Bueno, doncs fem-ho. Opa! Clar, què passa? Que 60 a 100, 100 passos cada un, clar, va girant, però aquí no ho veurem, no ho veurem bé. No? Llavors, bueno, aquí hauria de ser, i si faig dos passos? Què puc fer? Acabo fent, guapa, toba, mandala. Vale? O sigui, aquí van provant, i això és superxulo i superinteressant, que vagin fent proves. Veieu? Oh, doncs m'ha dibuixat el polígon de 60 costats. Hi ha l'estamp aquest que me l'està embrutint una mica i no ho veig massa bé. Anem a treure-ho. Clac, el torno a posar aquí.
Bueno, polígon, digue-li polígon de 60 costats o digue-li circunferència, perquè pràcticament és com una circunferència. Molt bé. Llavors, ja, ara que ja hem practicat prou, la gràcia és que, bueno, que dibuixi, que es dibuixi el més gran possible. Vale? Que no me faci un triangle, perquè si ara, clar, ja he fet així, si ara li dic que me dibuixi un triangle, és un triangle, mireu. Un triangle, però superpetit, perquè clar, són 12 passos. I si jo li dic el quadrat, doncs clar, tot és molt petit. Sí que m'ha fet el quadrat, però m'ho fa molt petit. Llavors jo vull, d'alguna manera, que aquests passos també depenguin dels costats. De manera que ha de ser inversament proporcional. Com més costats faci, menys passos haurà de fer. El mateix, després de provar una mica, doncs es pot arribar a la conclusió de una bona aproximació. Moltes vegades penses, si el quadrat amb 4, amb 100, no? Me quedava més o menys gran, doncs, fixeu-vos que jo puc provar aquest 1.000 partit pels costats. De manera que si faig un quadrat me'ls farà de 250, i si faig el polígon de 60 costats, doncs me farà aquells 6, que ja està. Anem a provar. Això, la gràcia és que ho dedueixes, ho proves, bueno, el quadrat superbé, ha ocupat força. El triangle, què tal? Bueno, potser aquest vèrtex no m'ha sortit massa bé, però què puc fer? Doncs pujar-lo una mica amunt. En comptes d'anar a la coordenada 100 de la Y, doncs me'n vaig 20 píxels cap a dalt, 120, bueno, ja tinc el triangle que m'hi cap. I un pentàgon. Doncs el mateix, eh? També veig que aquí jo pujo una mica més, me'n vaig al 140, no volia passar-me massa, bueno, també m'hi cap aquest, trobem l'hexàgon, i si veig que estic apurant massa la pantalla, i cap problema, doncs aquí li poses un 800, ho fa tot una mica més petit, i ens assegurem que hi capi tot, perquè tampoc ara anem a les ampliacions dels apunts, veureu que hi ha d'altres maneres, calculant quin és el radi, quin angle pots... En el programa final veureu que hi ha moltes maneres d'optimar aquest polígon i que surti prou gros. Bé, coses... propostes de millora, doncs això. Millora, posar que l'usuari pugui entrar per pantalla. Per pantalla, doncs, el mateix, eh? I aquí, que quan fas un pregunta, fixeu-vos, jo faig un pregunta, podem preguntar quants costats vols. Llavors, el primer que farà serà preguntar a l'usuari quants costats vols, i surt un quadrat de text on tot tu li contesta. Llavors, el que farà serà la resposta que doni l'usuari és aquesta variable d'aquí. D'acord? Llavors, què farem? Doncs, simple com això, assigna a costats el valor resposta. Ah, ja està. Doncs provem-ho. Quants costats vols? Doncs jo li dic 3. Un triangle, superbé. Quants costats vols? 8. Perdó. 8. Molt bé. Em fa l'octàgon. O sigui que això ja està força bé. Millores que podem fer? Doncs... podem fer de beta testers, eh? O sigui que quan el nano diu, ah, profe, prova, i tu dius, vale, quants costats vols? I tu dius, 2. I llavors, no, però 2 no val, que no pots fer... Ah, va, però m'ha deixat posar 2. Ah, doncs no, torna-ho a provar. Quants costats... Potser ho arregla, eh? Quants costats vols? I jo li dic, 5. I l'escric amb lletres. Clar, el número, si val 5, no, no dona error de compilació, eh? Això és la gràcia. Ell tira. Si diu molta, 5 amb lletres, no? És una cadena de text, per tant, no farà res. Millora, doncs, això, que aquesta pregunta... posar-lo en un bucle infinit de, si no és un número i no val estar entre 2 i 60, per exemple, no faci res. O enviar un missatge a l'usuari dient, ei, posa una cosa coherent. Vale? Llavors, és un bucle infinit i no surt fins que no li dones una cosa coherent.
una possible millora, aquesta. D'altres millores que es pot fer? Doncs que vagi escrivint les característiques. És a dir, si és aquest, el polígon de cinc costats, quan valdran els angles externs? I els interns? Això és un càlcul d'aquests. I que, per exemple, que m'informi dels angles interns, doncs seria tan fàcil com em vaig a l'aparença i li puc dir que aquest senyor, quan acabi de fer, em digui, doncs es deia hola, que estaria bé, però li podem dir angles interns o externs. Va, fem-ho més fàcil. Els angles externs, l'angle extern és aquest d'aquí. Fixeu-vos, duplica. Clar, a mi m'agradaria que pogués dir això, però clar, si li poso això, ara provem-ho. Quants costats vols? Jo li dic 8. Me diu que els angles interns són de 45, però aquest 45 m'agradaria que m'expliqués una mica. Bueno, doncs també pots, el que pots és unir, veieu? Aquest me serveix per unir cadenes. Per tant, jo puc dir angles externs igual i me l'uneix amb això d'aquí. I ara li dic que me digui tot això. Tornem a provar. 8. Angles externs igual a 45. I és que m'agradaria que fossin 45 graus. Vull que posi el graus. Bueno, doncs llavors hauré de tornar a afegir i a unir aquesta cadena al simbolillo dels graus. I torno a dir, pam, poso aquí. I que fixeu-vos que el nano que acaba abans, i això més o menys tots, pràcticament tots els alumnes arribaran. Quants costats vols? Provem-ho. Angles interns, 45 graus. Va, o sigui que es poden dedicar. N'hi ha algun que diu, no, jo vaig, no vull fer més matemàtiques, jo vull canviar els colors, o fer-ho més gruixut, o li puc, aquí en el llapis, puc fixar el color i a més fixo la mida del llapis i li poso 6. Llavors quan dibuixi el pentàgon, uah, que xulo, profe, mira que guapo m'ha quedat, vale? Coses que es poden fer, que dibuixi espirals, seguint un polígon. No costa massa, quan ja ho tens aquí, aquest número de costats, a cada vegada que jo faig un costat i li augmento, per exemple, 10 passos, el que puc fer és, m'amoc, el següent costat el faré una mica més llarg, una mica més llarg, una mica més llarg, una mica més llarg, i acabo fent com una mena d'espiral, però que va seguint un pentàgon. Vale? O puc fer polígons estrellats. Clar, què passa si jo em tanco una mica més? I si jo en comptes de girar els 45 graus giro una mica més, el que em farà és que sortiran com estrelles. Però quan tancaran? Tancaran sempre aquests polígons estrellats? Aquí hi ha càlculs, aquí hi ha cosetes per fer. Vale? Es pot fer mandales posant un pentàgon dins d'un hexàgon, o sigui, que al final podeu estar d'una hora a 10. Amb aquesta activitat. Bé, doncs crec que ha quedat prou clar i ho deixarem aquí.